A continuació, el que veurem és un cas diferent, en què lo important és el delicte, no hi haurà reconeixement, no hi haurà coneixement entre les parts, i això ho significaran mediadors de justícia juvenil. Passem, doncs, amb aquesta segona part, que pugin, si us plau. Doncs el que veurem ara és una trobada de mediació en un cas en què és una denúncia per lesions que van interposar el senyor Ramon i la senyora Charo, que són ells dos, són una parella d'edat avançada, i la van... Home! La van interposar contra el Rubén, que és un noi que té 17 anys. Tots viuen al mateix barri, però no es coneixen. Llavors, com que el Rubén és menor d'edat, la denúncia la van enviar a la Fiscalia de Menors, que és la que instrueix i va obrir, amb la jurisdicció de menors, i va obrir un expedient al fiscal. I ens va enviar un ofici a l'equip tècnic que treballa per la Fiscalia, que el que fa l'equip tècnic és o bé portar a terme les mediacions entre víctimes i infractors, justícia restaurativa en general, però en aquest cas mediació, o bé realitzar un informe d'assessorament per continuar la via judicial. Ells són membres tots d'aquest equip tècnic i no són actors tampoc, només per un dia, avui. Llavors posaran totes les seves dots interpretatives perquè us pugueu fer la idea del moment culminant de tota mediació, que és la trobada entre les parts. En la petició que va enviar el Ministeri Fiscal a l'equip tècnic, el que ens deia és que es podia desistir de la continuació de l'expedient si es produïa la reparació a la víctima. Llavors el que va passar és que la mediadora, la mare, va oferir la possibilitat, va informar d'aquesta possibilitat, els va oferir al Rubén, va citar amb el Rubén i els seus pares en primer lloc, i li va oferir la possibilitat de participar en un procés de mediació amb l'objectiu de reparar a les seves víctimes, de reparar el dany que havia causat. Quan va valorar doncs, que hi havia suficientment assumpció de responsabilitat per part del Rubén sobre les lesions, que volia efectivament reparar i que tenia certa capacitat de posar-se en el lloc de la víctima i de fer coses per poder reparar el dany, doncs la mare es va posar en contacte amb el senyor Ramon i la senyora Charo per conèixer quina era la seva vivència, quines necessitats tenien i com se podien sentir reparats. I després d'aquestes sessions individuals amb les parts, la mare va valorar que era factible el procés i va convocar en una trobada. I avui, ara, estem amb el dia aquest de la trobada. Haureu de fer una mica d'exercici d'imaginació perquè l'escenari no acompanya gens, no és gens restauratiu, ja us ho dic, al centre d'estudis. Si volem impulsar la justícia restaurativa haurem de trobar altres espais, perquè us heu d'imaginar que estan els quatre en un ambient segur, agradable, tranquil, amb una taula rodona, normalment ho fem, les mediacions. I us heu d'imaginar també que el Rubén, encara que sembli molt talludit, té 17 anys. Té 17 anys i es coneixen amb la Mar, entre ells no es coneixen, però amb la Mar, la mediadora, sí, precisament per aquestes sessions individuals que han fet. O sigui que, Mar, quan vulgues, ja podeu iniciar l'acció. Bé, bon dia. Primer de tot us volia agrair el fet que estiguéssiu aquí, perquè sé que no és una situació fàcil per ningú. Llavors, el motiu pel qual ens trobem és arrel d'uns fets que van passar i que va provocar que vostè, Ramon i Charo, posessin una denúncia. I a partir d'aquí, la Fiscalia de Menors va obrir un expedient en el Rubén. Llavors, nosaltres, Rubén, vam tenir una entrevista amb tu, amb la teva mare. En aquell moment tu ens reconeixies que havies tingut una conducta incorrecta, que tenies interès en voler reparar el que havia passat, en parlar amb ells, i llavors vam valorar que es donaven una sèrie d'indicadors que ens permetien iniciar aquest programa de mediació. La teva mare també va estar d'acord i a partir d'aquí ens vam posar en contacte amb vostès. Vam tenir una primera conversa telefònica, després ens vam veure personalment, vam estar parlant del que havia passat, com s'havien sentit, i els vam informar sobre què consistia un programa de mediació o reparació. Vostès ens van dir que en principi els semblava una bona idea el poder participar i el poder parlar amb el Rubén.
Per tant, aquest és un espai voluntari on participen les dues parts. Participeu aquí perquè penseu que aquest espai us pot ajudar d'alguna manera. Llavors, què és el que volem fer en aquest cas? Doncs que hi hagi un diàleg entre vosaltres, un diàleg amb respecte. Què volem dir amb respecte? Doncs és molt senzill. Bàsicament, és important que ens escoltem. És molt important també que no hi hagin interrupcions, és a dir, que permetem que cadascú... La nostra part no es preocupi, Gràcies. Gràcies, Ramon. És important doncs, que respecteu els tons de paraula i que utilitzem també un to de veu suau. Val? Evidentment, ja sé que no és el vostre cas, que no cal dir-ho, però ni insultarem, ni cridarem, ni tindrem cap tipus d'actitud similar. Val? Llavors, una altra coseta, si en algun moment algú es troba incòmode, necessita sortir, vol parar un momentet, doncs m'ho diu, fem una petita pausa i a partir d'aquí doncs reprenem, si ho considereu oportú, reprenem una altra vegada la trobada. Gràcies. Sí, sí. Doncs, Rubén, et sembla que comencem amb tu? Doncs quan tu vulguis. Pues Marc, les pido perdón por aquello que pasó en el parque. Una cosita, Rubén, a mí no. Coméntaselo a ellos, por favor, habla con ellos. Perdoni, però és que, clar... Un moment, anem per parts. Perdó. Pues que les pido perdón por aquello del parque que pasó. Ah, Rubén, ja està, no? Un moment, sisplau. Rubén, explica'ns què ocurrió. Sí, mirem bé. Pues yo estaba allí una tarde, allí tranqui, pim pam, comiendo pipas, sentado en un banco, y bueno, y vinieron ellos... Y entonces yo oí que la señora le decía al abuelo... No, a veure. Rubén, hemos dicho que hablaremos... No consenteix, que tot l'he dit, no consenteix. Bueno, sisplau, un segon. Rubén, hemos dicho que vamos a hablar con respeto. Bueno, al señor... Llama al señor Ramón o Ramón, ¿de acuerdo? De acuerdo, pues eso, estábamos ahí, yo estaba ahí sentado comiendo pipa y yo escuché que le decía a la mujer al Ramón. Mira el guarro ese ahí comiendo la pipa. Es que això no va així. Sí. Això no va així. Ramon, sé que tens ganes de parlar, et deixaré, sisplau. Y entonces yo le contesté. ¿Con tant? Y entonces se puso así el Ramón así como para mí y yo vi que venía, ¿no? Como envalentonado. Y entonces yo lo aparté un poco. Lo aparté. Lo apartaste. Se cayó al suelo. La mujer se puso a chillar. Había un perrillo por allí también ladrando como un loco. Yo me asusté también al ver al Ramón en el suelo. Yo oí una sirena, pensaba que era la policía. Y yo me fui corriendo asustado, me fui para mi casa. Y entonces luego vinieron los Mossos. Y mi madre, fue mi madre. Mi madre me llovía las hostias por todos lados allí. Menos mal que tenía algo en seña a casa seva. Y claro, me llevaron los Mossos detenidos. Y después de estar ahí en la comisaría y todo, ya me llegó la citación y fue cuando te vine a ver para hablar contigo. Ramón, explica'ns com vas veure. És que em sap molt greu estar aquí. A mi em sap molt greu perquè és que no sé quina història ha viscut aquest xiquet. Com tots els joves d'avui en dia que no sé què veuen i què pensen ni què diuen. A veure, la realitat és que nosaltres, el Xaro i jo, la veritat és que tenim una sèrie de rutines. Sortim de casa, anem al quiosc al dematí, després hem d'anar peix a la fleca... Bueno, i ens enduiem el nostre gosset, el Nuki, a passejar, i vam nosaltres. De cop i volta, sí que és veritat que la Xaro, a cau d'orella, em va dir, diu, mira quina imatge que hi ha allà. Però molt fluixet. Molt fluixet, no sé si ho inventa ell, això. I... Clar, quan el van veure, de cop i volta, hi va haver un creuament de mirades i ell, tan alt i gros com un talòs com el veu aquí, pues, s'apropa tot envalentonat i em fot una empenta, jo que començo a rodolar a terra. Bueno, va ser una salvatjada, allò. Una salvatjada. En aquells moments jo només escoltava el Luqui que bordava, la meva dona, auxili, auxili, passos, i aquí no s'acaba tot. És que al cap de res no puc controlar ni memoritzar quants segons van passar, però de cop i volta me'l trobo a sobre i pa, tacada a les costelles. Jo no sé Jackie Chan, Un momentito. ¿Cómo? Escolta, ara has d'escoltar, que ho ha dit molt clar. La mare, a veure... I, doncs, en aquells moments vam escoltar l'ambulància i sí, de cop i volta em sento que em visiten i això sí que ho vaig recordar, diu, senyor Ramon,
tiene muchos hematomas en el cuerpo. Això sí que ho vaig recordar bé. Sí, tant, sí, i tant, sí. I això també t'ho van dir després a l'hospital. Bé, Ramon, que encara estàs molt enfadat. Molt, i més amb aquest pla. Jo també l'he passat mal, eh? Un moment, i tu, ja, ja. Ara hablarem. Charo, m'agradaria també escoltar-la a vostè. Com ho va viure? Doncs pues fatal, fatal, perquè jo no estava rebent les patades que tu dius que és que ell anava a empentar-te, però va ser tu i et vas tirar a sobre. Llavors et vas tirar a sobre, li vas fotre patades, va acabar amb sang, i per mi això va ser horrible. Va ser una pesadilla. Jo és que aquella situació, cada vegada que tanco els ulls, és que la veig. És que me'l veig allà, que no es podia defensar, amb una persona com ell a sobre, només el veia amb ell, li pegava, li feia mal, jo xisclava, ell xisclava, demanava auxili, ningú venia a res, ningú ens venia a ajudar, i això va ser horrible. A tot això, el gos brodant, un soroll, es van sentir soroll com de gent que venia, i la sensació que jo vaig tenir al sentir que s'acostava gent és que eren amics seus, i pensava, bueno, ara encara li faran més mal, no? I a més pensava, i ara em tocaran a mi també, vull dir, era horrible, una sensació d'indefensió i de solitud que tu no t'ho pots imaginar, Rubén, no et pots imaginar el que és això. A tot això ve l'ambulància, això és un altre moment, ja després és com un segon moment que sembla que tot passa lent, però de cop ve l'ambulància, l'hospital, i a l'hospital doncs ens trobem allà absolutament sols. Feia molt poc que ens havíem mudat al poble, ningú es va preocupar de nosaltres, ni durant l'estona que estàvem allà, ni després, no? Llavors, clar, jo sentir-te dir això, és que, no ho sé, no ens ho mereixem. A mi això em costa molt d'oblidar-ho, de debò. Claro, jo ho recullo una mica, no? Llavors que vostè s'ha sentit realment malament, angoixada, amb por, no? I potser amb l'entorn social tampoc no acompanyat, no? Sé que vostè es feia poc que vivia en aquest poble, no? Van comentar, i que potser tampoc no han trobat el recolzament que necessitaven. Efectivament. És que nosaltres quan vam venir al poble, la veritat és que, bueno, inicialment ens esperava un poble molt més solidari, que ens acompanyés, que ens coneguéssim tots, i la veritat és que ha estat un episodi que ens hem sentit molt i molt sols, molt, terriblement sols. Rubén, tu quan els sents parlar amb ells, què en penses? Jo també l'he passat mal, eh? Què? Con los mossos, mi madre me castigó un mes sin salir, y yo con la sangre también he tenido pesadillas y eso, eh? Ara almenys lo de la sang. Yo entiendo, ¿no?, que tú, que esto también ha tenido consecuencias para ti, evidentemente. Te han abierto un expediente, has venido aquí, tu madre sé que se enfadó mucho contigo. Estabas preocupado, aparte, ¿no?, por también cómo estaba Ramón. Aquí el tema de la sangre te impresionó mucho. Eso sí, me asustó. Claro. Pero yo quería saber ahora, escuchándolos a ellos, lo que te están diciendo, cómo lo han vivido, ¿tú qué sientes? ¿Qué piensas? Se me fue la olla ese día. Se me fue la olla, se me fue la olla. ¿Tu Charo también se te va la olla? Sí. Claro. Estaba un poco rayado porque estaba mal en casa y eso, y estaba allí. Yo creo que estaba muy rayado. No sé. Escuchando a Ramón y a la Charo, me acordaba de mi abuelo también. Menos mal, sí. Si le pasa esto a mi abuelo, no sé cómo reacciono. No sé. ¿Cómo te hubieras sentado? No me hace sentir bien. ¿Cómo te hubieras sentado si le pasa eso a tu abuelo? Pues fatal. Muy mal. Saps què passa, Marc? Que nosaltres ara notem que hem canviat d'hàbits. Ens ha condicionat moltíssim aquest episodi. De fet, ara portem, doncs, des del dia dels fets, que no ens ve de gust sortir de casa. Quan hem de fer alguna gestió, gairebé la veïna o el nostre fill, li encomanem que ho faci, però nosaltres no sortim, ens ha quedat por. I si tornem a veure amb un pare, i si es torna a presentar així amb l'entonat, és que... Jo no li havia pegat massa, Ramon. És que no era... Oh, no ho sé, no ho sé. Quina garantia tinc jo. No tenen que tenir miedo de mi. Jo fos ese dia. Oh, ese dia. I qui m'assegura que no hi haurà un segon dia? Sí, o que no se te vuelve ahí... Eso se lo juro yo por esta. Se te va la olla. Se lo prometo yo que eso no vuelva a pasar. Le doy yo mi palabra. Eso vale más que...
clar, Rubén, sí, sí. És que ara sembles un altre. Aquí parlant és un altre tema, sembles més bon noi, més, més... No sé, ara se't veu, jo et veig diferent, però tot i així tu has de pensar, en tot el que va passar, les conseqüències que ha tingut també per nosaltres. Ja veig que per tu també, Però, clar... Castigar. Oh, què menys? Això mateix. Responsabilitat, sí, no, de fet, sí. Al cap de pocs dies d'haver parlat amb el tècnic de víctimes, també ens va trucar el metge forense, em sembla. I sí, sí, també va fer una revisió i, no sé, va fer algun escrit, alguna cosa. I el tècnic ja ens havia dit que potser teníem dret amb alguna indemnització per tots els danys que jo portava. Sí, sí. Entenc que quan pregunto amb què se sentirien reparats, potser reclamar aquesta responsabilitat civil es podria fer sentir una miqueta millor? No ens ho havíem plantejat. O sigui, de fet, a l'hora de posar la denúncia, bueno, va anar tot molt, molt rodat, l'hospital, la policia, ja. Però sí que al tenir informació d'això, sí que vam pensar que igual estaria bé que si es rasqués la butxaca, moltes vegades aquests joves també se n'adonen del valor que tenen les coses. Jo no treballo. No, i això, mira, claro, que ràpid ho ha... Bueno, bueno. Sabes que esto es un derecho que ellos tienen y lo hablamos, que podían reclamarlo, ¿verdad? Sí, me lo dijiste. Y que si no, pues tú, si tú no trabajas, es tu madre quien tendría que asumir esto. Es que yo no quiero que lo pague mi madre esto, ¿eh? Uh-huh. Esto lo he hecho yo. Que lo pague mi madre... ¿Y qué podemos hacer? No sé si yo puedo hacer alguna cosa, que... No sé, le saco al perro a pasear o le traigo sacos de comida del perro... No, a veure, això tampoc cal. Vull dir, casa nostra, nosaltres ja fem les nostres cosetes, uh-huh. Ja pintem la valla quan convé, la porta... Ens ho anem fent, això no són tan grans. Però clar, aquí has dit una cosa, la teva mare... Mm-hmm, clar, nosaltres també coincidim, de fet, la seva mare no té, no la, té culpa la culpa de lo que fa aquest. Està fora, ahí. No, ja la coneixerem, ja, de fet la volem conèixer, a la teva mare, i tant. Bueno, però, bueno, vale, no hi ha diners, però tu pots fer alguna cosa, no? Jo sí, no sé, mar. Mm-hmm. No saps, mar, o tu podries proposar alguna cosa si t'acudeix? Tu estaries disposat a fer alguna... Entenc que vostès... A veure si ho entres jo bé, és a dir, vostès estarien disposats a renunciar potser a aquesta quantitat econòmica a canvi de que hi fes potser algun tipus d'activitat més de caire social? Home, de fet, nosaltres diners no necessitem. Quina idea tenen? Amb les pensions que cobrem anem fent en aquests moments. Anem sí. Justets, però anem, no ens sobra res, però ens permet anar tirant. Mm-hmm. I si a sobre la seva mare, doncs clar... Tampoc està treballant, és que... Quina culpa en té, pobra dona. Ja, i després, per nosaltres, Rubén, el que és important també és recuperar la calma, no? Això jo entenc, o sigui, el fet de poder... Jo he dit que no devia pegar mà, ni... Vale, vale. Ustedes no tienen que tener miedo, bueno, de mi, eh? Bueno, jo t'he de creure, i, bueno, tal com jo crec que podràs fer-ho, no? El que passa és que jo que també necessitaré temps perquè això se'ns passi, no? Els diners no ho són tot, hi ha coses que, bueno, se li poden posar un preu, però que no és això, no? És, pues, bueno, recuperar la calma, anar amb tranquil·litat, i, home, si es pot acompanyar la paraula d'alguna cosa més, no?, per demostrar que sí, que ets capaç de comprometre't en alguna cosa, perquè, a més, tu vas a col·le? Jo sí. Vas a col·le? Bueno, vale, ja tens un temps. Bueno, pues no sé, alguna cosa més, no?, que... Però esto que es por la mañana. Primero vamos por partes. Porque... ¿A ti te parecería bien poder hacer algún tipo de actividad, colaborar con alguna entidad? Igual si de, no, muy temprano, de... sí. No, a ver, això estaria bé. Tienes que hacer un esfuerzo. Bueno, yo lo hago va a pasar nada. Yo lo hago mal, ya sí, está. A ver, si te quieres responsabilizar y quieres hacer algo por ellos, pues todo requiere un esfuerzo también. Sí, igual, sea a las 6 de la mañana, sí, yo lo hago. Lo que está claro es que te vamos a respetar el tema escolar, te vamos a respetar cualquier actividad que tú hagas ya más o menos reglada, pero los sábados por la mañana igual podrías echar una mano en alguna entidad. Yo voy. Yo pensaba en una residencia de ancianos. Sí, ahora ho estaban parlant. Ahora ho estaban parlant nosaltres. Sí, porque si sabría lo que son els avis, el abuelo que dius tú, que coneixis la realitat de los abuelos. Sí. Seria una forma, no? A lo mejor también de conectar, ¿no?, con gente ya un poco mayor que tiene pues unas necesidades igual un poco ya distintas. ¿A ti eso te parecería bien? Sí.
A vostès això hores? També... Sí. Ja l'acabaremos d'hablar, esto de les hores. A vostès també els semblaria bé una... Sí, sí, sí. Jo penso sí, que sí. Això estaria bé. I que després també que ens expliqués la, la seva experiència, no? De, del que ha fet amb els abuelos, que, mm-hmm. dius, que dius tu, a veure què has cada après. Dia. Cada dia lo que hago. No, mira, no, jo no. t'explico. Cada dia no. Eso también os comento. Nosotros una vez hayas hecho estas actividades, haremos una valoración de cómo han ido, de si saber cómo lo has hecho, ¿vale? Si ha sido todos los días, si ha sido puntual, un poco. Sí, seguro. Bueno, perfecto. Bueno, no, eso está muy bien, que facin aquest seguiment. Y una vez tengamos la valoración de cómo ha ido, el que podem fer són dues coses. Jo puc contactar amb vostès i explicar-los per telèfon doncs, com, com ha anat i com ha fet ell aquestes activitats. O una altra opció podria ser que els tornéssim a trobar i que sigui ell de primera mà qui els hi expliqui, no? Com t'has sentit, com ho has vivido, també. No, jo crec que és millor. Millor la segona. Sí, i així ens tornem a veure i parlem d'aquesta experiència i, no sé, podem intercanviar coses, està bé. Ens expliques com t'ha anat. Sí. Vale. Què més necessitarien vostès o com, com se senten ara que han perdut? Una mica ara, més bé. Sí, havent-lo escoltat i entenc potser una mica aquella expressió de se me fue la olla, ho puc entendre ara escoltant-lo i tot el que he dit amb els problemes dels pares i tal, mira, em puc fer una mica més al càrrec. I potser també nosaltres pues, et vam mirar malament i potser aquesta mirada no et va agradar i vas tenir aquesta reacció. Bueno, sí que és veritat que jo et vaig fer aquest comentari, el que passa és que, bueno, no sé, no era tan així com tu dius, però bueno, a lo millor en aquest tema puc entendre que et va molestar. Tot i així, crec que la sortida de to va ser forta. Yo estoy muy arrepentido por lo que les hice. No, no, me sabe muy mal, se lo digo de corazón, ¿eh? Me sabe muy mal. Ara m'arriba això que estàs dient. Ara de debò és quan et veig més penedit. I això a mi em serveix. A mi això em serveix. Sí. Em serveix, doncs mira, no sé, no? Abans quan et comentava d'anar pel carrer, de tranquil·litat... Yo hablo bueno. con mis amigos si quieren y todo, ¿eh? No se preocupen. Los que no son mis amigos del pueblo, eso ya... Bueno. Ahí ya no llego, pero al menos mis amigos y yo sí. Home, sí que ens quedaríem tranquils si tornem a passejar al parc i que quan ens vegis et puguis dirigir. Mm-hmm. Què tal, senyor Ramon i senyor Charo? Doncs sí que ens agradaria això. Si ustedes això. Quieren, yo les saludo. Bueno. Sí, però que tampoc et sentis obligat. Sí, ¿no? Si ustedes están más tranquilos, yo, a mí no me importa, yo les saludo. Estaría bien. Sí, sí. ¿Cómo está el perro? Bebe. Lucas. El Luqui, el que anem a casa ara. Aquesta és l'altra. Jo pensava l'altre dia, és una mica nerviós, tampoc t'espantis si algun dia ens no veus amb el gos i es posa a bordar. Vull dir perquè que el reconeixeràs segur, eh? Està una mica nerviós. Bueno, resumint una miqueta el que s'ha parlat aquí... A veure, si no ho dic bé, em corregiu. La idea seria, d'alguna manera, vostès accepten aquestes disculpes sí, i aquest penediment que ha mostrat el Rubén. Sí, sí. Val? I el que sí que demanarien són, d'una banda, doncs, que faci extensible també als seus amics el fet de que no hi hagi més problemes perquè vostès puguin anar tranquils pel carrer, se sentin còmodes, i al mateix temps doncs, que hi pogués fer algun tipus d'activitats, de tasques, que l'ajudés en aquest procés, no?, per responsabilitzar-se una miqueta més. I entenc que tu estàs d'acord amb tot això que hem dit. És així? Sí, sí. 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 Nosaltres ja renunciem. Exacte, és el que anava a dir. Sí. Llavors renuncien a reclamar econòmicament aquestes accions, perquè bàsicament seria la seva mare i no ell, i el que vostès volen és que sigui ell el que assumeixi les conseqüències, oi? Sí. Doncs llavors... Si els sembla bé, jo el que faré ara és recollirem tot això per escrit, farem entrar la teva mare perquè també ja ho pugui validar amb la signatura, val? I després ja tindríem aquesta segona trobada per veure com han anat aquestes activitats i, bueno, i veure si realment la situació segueix ja doncs, més tranquil·la, més relaxada i vostès poden sentir-se millors. Jo per últim sí que el que volia fer era pues, felicitar-los perquè hem pogut mantenir doncs, aquest diàleg, tothom ha expressat la seva opinió i han sigut vostès que han pogut arribar doncs, a trobar una solució consensuada doncs, en el que va passar. Moltes I nosaltres gràcies. També li agraïm sí. el gest que ha tingut i la paciència. Certament. Bueno, molta sort, Rubén. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies.
Bueno, no cal dir que heu disfrutat molt amb aquesta representació. Jo crec que vosaltres també us heu passat molt bé, no? Podem com fer una companyia entre els adults i els de menors, podem fer una companyia de teatre. De totes maneres, han fet una representació, us feia molta gràcia moltes coses del que deien, perquè ho feien molt bé, jo crec que us feia gràcia, i bueno, també perquè clar, el Rubén pues, no té 17 anys, i els que els coneixem pues, encara ens feia més gràcia que els que no els coneixeu. Però és una representació molt fidedigna del que passa amb unes trobades quan hi ha un menor d'edat que no té res a veure amb unes persones adultes com hem vist abans. O sigui, els xavals s'expressen tal qual ho feia el Rubén, tant el que diuen verbalment com el que fan posturalment de llenguatge no verbal. No? I una parella d'avis que ens hi trobem, o sigui, aquest és un cas real, doncs també són així. O sigui, no ningú ha sobreactuat en aquest sentit. Tot i que us feia gràcia, quan estàs a la trobada, com a mediadora, no em fa de gràcia. O sigui, són situacions bastant... No són comèdies, sinó són més aviat dramàtiques, no? És més un drama que una comèdia, però bueno, ens ho hem passat tots molt bé i crec que tothom podeu fer l'abstracció, no?, d'imaginar-vos la trobada real. No? Moltíssimes gràcies, Rubén, Mar, Ramon i Charo, per la vostra capacitat de transmetre i de representar. En aquest cas, com ells han dit, hagués entrat la mare, perquè com és un menor d'edat, sempre els acords s'han de validar, a més aquí hi havia també una renúncia, no?, a la responsabilitat civil, tot això, s'han de validar per part dels pares. Hauríem fet l'altra part de trobada amb la mare i després d'aquesta segona trobada que ells han acordat, el mediador el que fa és un informe adreçat a la fiscalia, com que el cas ha sigut exitós, doncs el fiscal el que hauria fet és instar al jutge de menors que arxivi el cas per haver reparat a la víctima. Seria una via alternativa a la via judicial, en aquest cas la mediació. Com abans deia, ja no recordo qui, un repte que tenim és aplicar també la justícia restaurativa en menors a la fase d'execució, no només com a via alternativa, que és una via que tenim molt per explorar i molt per fer. Bueno, heu vist també, igual amb el primer cas del cercle com amb aquest de la mediació, que són trobades artesanals, que són, abans també, no sé qui deia, que no pot haver, crec que era la Mercè Casso, que no pot haver respostes abstractes a problemes concrets, i aquí es veu molt bé, no?, amb els dos casos, i en general el que és justícia restaurativa. Són importants els espais que es creen, no?, que els facilitadors creen, amb un clima de respecte, amb un clima de seguretat, ordenant les emocions, ordenant les paraules, fent servir també, no?, tècniques de la mediació, com les preguntes obertes, la formulació, el resum, etc. Ja ho heu degut veure. I, en definitiva, doncs, aquestes són unes vies que són uns camins de justícia que són participatius, el que ja s'ha dit. Però estic segur que sí. I que tenim, jo crec, el privilegi de que ens expliquin de primera mà quina ha estat la seva experiència.